La dona que va calcular el camí cap a les estrelles. L'any 1962, un coet estava a punt d'enlairar-se cap a l'espai. Milions de persones miraven al cel, però ningú pensava en la dona que, en silenci, revisava els números que ho feien possible. Aquesta dona era Katharina Johnson. No era astronauta. No sortia als diaris. Però sense els seus càlculs, el viatge no hauria existit. Va néixer en un petit poble, en una època plena de desigualtats, i va acabar ajudant la humanitat a arribar més lluny que mai. Avui coneixerem la història d'una ment brillant que va demostrar que els somnis també es construeixen amb números. Orígens, una nena entre muntanyes. El 26 d'agost de 1918, enmig de les muntanyes verdes de Virgínia Occidental, va néixer una nena en una petita comunitat anomenada White Sulphur Springs. Era un lloc tranquil, amb cases modestes, camins de terra i veïns que es coneixien pel nom allà. En una família treballadora, va arribar al món Katharina Coleman. El seu pare, Joshua, treballava com a llenyataire i conserge en un hotel. La seva mare, Juliette, havia estat mestra abans de casar-se. Tots dos compartien una convicció profunda: l'educació era l'única herència real que podien deixar als seus fills. Des del primer moment, Katharina va demostrar que tenia una manera especial de mirar el món. No era una nena sorollosa. Preferia observar, escoltar, pensar. Passava estones llargues mirant els núvols, les ombres, els objectes del seu voltant. I, gairebé sense adonar-se'n, començava a comptar. Comptava els plats de la cuina, els llibres del prestatge, els passos fins al carrer. Els números li donaven seguretat. Li semblaven clars, honestos, ordenats. A diferència del món exterior, que sovint era injust i confús. Quan va començar l'escola, els mestres es van sorprendre. Aprenia a una velocitat extraordinària. Entenia conceptes que els altres nens trigaven mesos a assimilar. I sempre volia anar més enllà. Per què funciona així? Què passa si canviem això? Hi ha una altra manera? Preguntava constantment. A casa, els seus pares sabien que tenien una filla excepcional. I van decidir protegir aquell talent, encara que els costés sacrificis. Als anys 30, als Estats Units, les escoles estaven separades per races. A White Sulphur Springs no hi havia institut per a estudiants negres. Això volia dir que, si Katharina volia continuar estudiant, havia de marxar. La família va prendre una decisió difícil. Durant el curs escolar, es traslladaven a Institute, un altre poble, perquè Katharina pogués anar a classe. Això implicava viure separats part de l'any, canviar de casa i gastar diners que no sobraven, però ho feien per ella. Katharina ho va entendre i va prometre, en silenci, que aprofitaria aquella oportunitat. A l'institut, brillava. Era la més jove, però també una de les millors. Després va entrar a la West Virginia State College, una universitat històrica per a estudiants afroamericans. Allà va conèixer un professor que canviaria la seva vida, William Claytor, un matemàtic brillant que havia estudiat a Harvard. Claytor va veure de seguida el seu potencial. «Tu no ets un estudiant normal», li va dir. «Has de fer matemàtiques avançades». Li preparava classes especials, exercicis difícils, reptes. No ho feia per pressionar-la, sinó perquè sabia que podia arribar lluny. El 1937, amb només 18 anys, Katharina es va graduar amb honors en matemàtiques i francès.
Era una de les poques dones negres del país amb aquell nivell d'estudis. El futur semblava obert, però la realitat era dura. Tot i la seva brillantor, Caterina va trobar un món ple de barreres. Les empreses i institucions científiques no contractaven dones negres. Per això va començar com a professora en escoles segregades. Estimava ensenyar, però sentia que podia contribuir a projectes més grans. Volia participar en la ciència del futur, no només explicar-la. El 1952 va descobrir que el NACA, el Comitè Nacional d'Assessorament Aeronàutic, buscava dones matemàtiques per fer càlculs. Va presentar la sol·licitud sense dubtar-ho. El 1953, Caterina va arribar al centre de Langley. Va ser destinada al West Area Computing, una secció formada per dones negres que treballaven separades de la resta. Eren ordinadors humans, feien càlculs complexos a mà, amb paper, llapis i regles de càlcul. Caterina no només calculava, sinó que volia entendre tot el sistema. Començà a assistir a reunions, a fer preguntes i a opinar. A poc, es va guanyar el respecte dels enginyers. Quan el 1958 es va crear la NASA, ella ja era una peça fonamental. Durant la Guerra Freda, els Estats Units competien amb la Unió Soviètica per dominar l'espai. El programa Mercury tenia com a objectiu enviar un home a l'òrbita. Caterina calculava trajectòries, punts d'aterratge i temps de retorn. Qualsevol error podia costar una vida. El 1960 es va convertir en la primera dona del seu departament a signar un informe tècnic oficial. A Langley hi havia lavabos per a blancs i per a negres. Caterina, simplement, anava al que li quedava més a prop. No demanava permís, no protestava, simplement actuava com si la segregació no existís. I, a poc, va ajudar a fer-la desaparèixer. El 1962, l'astronauta John Glenn havia d'orbitar la Terra. Els ordinadors eren nous i poc fiables. Abans del llançament, va demanar que Caterina revisés tots els càlculs. Durant hores, ella va comprovar fórmules, coordenades i velocitats. Quan va confirmar que tot era correcte, va donar llum verda a la missió. El 20 de febrer de 1962, Glenn va enlairar-se i va tornar amb èxit. Abans de volar a l'espai, John Glenn va dir: "Si Caterina et diu que està bé, jo volo." Preferia els seus càlculs als de l'ordinador. Això mostra el respecte enorme que li tenien. Després d'aquell èxit, Caterina va participar en els programes Gemini i Apollo. Va ajudar a calcular el camí que portaria l'home a la Lluna el 1969. Les seves fórmules van permetre que les naus arribessin i tornessin amb seguretat. Tot i això, ella continuava treballant en silenci, sense buscar fama. Caterina també era mare de 3 filles. Va quedar vídua jove i va haver de combinar la feina amb la família. El 1959 es va casar amb James Goebel. Era molt religiosa i participava activament en la comunitat. Creia que ajudar els joves era una responsabilitat moral. Mai va separar la seva vida personal dels seus valors. Caterina es va jubilar el 1986, després de 33 anys de servei. Durant molt de temps, el seu nom va quedar en l'oblit. El 2015 va rebre la Medalla Presidencial de la Llibertat de mans de Barack Obama. Amb 97 anys, va rebre una ovació emocionada.
El 2016, la pel·lícula Talents ocults va fer coneguda la seva història arreu del món. Fins als últims anys, Caterina va visitar escoles i universitats per animar els joves a estudiar ciència. Sempre deia que no havien de tenir por de les matemàtiques. Va morir el 24 de febrer de 2020, als 101 anys, deixant un llegat immens. Caterina Johnson va demostrar que el talent, combinat amb esforç i dignitat, pot superar qualsevol frontera. Va obrir camins per a dones, per a minories i per a futures generacions de científics. Una nena d'un petit poble va ajudar la humanitat a tocar les estrelles. I ho va fer amb un llapis, una ment brillant i una fe inqüestionable en el coneixement. Gràcies per haver escoltat aquest vídeo. Esperem que la història de Caterina Johnson t'hagi inspirat a creure en tu mateix, a no rendir-te mai i a recordar que, amb esforç i passió, tots podem arribar molt lluny.